Bueno, ara mateix una mica fastidiat, no? Perquè nosaltres volíem passar, volíem guanyar el partit, no ha pogut ser. Que primer de tot felicitar el Pristina, que ha sigut un digne rival, i bueno, li desitjo personalment el millor en la següent ronda. I bueno, tenim que estar orgullosos, no? de nosaltres, del nostre equip, perquè hem donat un pas endavant, hem demostrat que podem competir amb qualsevol equip, amb treball, amb humilitat, amb il·lusió. Ho vam aconseguir dimarts, vam guanyar. Avui hem estat dins del partit fins a l'últim minut. I bueno, com he dit abans, solament puc estar i dir coses d'agraïment a tota la plantilla, a tot el cos tècnic, a tota la directiva, perquè hem tornat a competir a la Champions, hem deixat el nom de l'Inter, el nom d'Escaldes i d'Andorra ben alt, i bueno, dir que esperem tornar l'any que ve i a tornar a donar guerra. Ser partits amb l'Inter avui. Sí, la veritat que contentíssim, no? De poder arribar a aquesta xifra de 100 partits. És una il·lusió enorme. No s'arriba tots els dies, no? A 100 partits en qualsevol equip, ja sigui de la lliga que sigui. M'hagués agradat arribar al 100 amb una victòria, no ha pogut ser, però bueno, ho tornaré a intentar i segur que l'any que ve tornarem amb més força i il·lusió que aquest any.